és tan senzill i instintiu com beure aigua pot acabar suposant un problema per al medi ambient si no tenim en compte el material que utilitzem i com ens en desfem. Un got, uns coberts o uns plats d'un sol ús s'han convertit en els grans enemics de la sostenibilitat i, de fet, està previst que a partir del 2023 es prohibeixi la venda d'aquests estris no reutilitzables fets amb material de plàstic, cosa que obligarà a buscar alternatives com el vidre o la ceràmica o, en cas que sigui necessari utilitzar-los d'un sol ús, el paper. A l'ICS no quedem al marge d'aquest repte i ja fa anys que treballem per substituir, per exemple, tots els gots de plàstic que s'utilitzen en els nostres centres, ja sigui per beure aigua, les consultes dels dentistes o per repartir la medicació als hospitals. L'any 2019 es van utilitzar a tot l'ICS 8.112.000 gots. D'aquests, només 100.000, un 1,23%, eren gots de paper i la resta eren de plàstic. Durant l'any 2020 es va començar a promoure el canvi d'un material per l'altre i la disminució de la quantitat consumida en general. Com a resultat, aquell mateix any es van consumir gairebé 1 milió menys de gots, dels quals un 7,26% ja van ser de paper. Evidentment, la clara disminució del consum de gots també està relacionada amb la pandèmia i la baixada de la presencialitat. El consum es va tornar a enfilar l'any 2021, durant el qual es van consumir 8.900.000 gots, amb un clar increment, però, dels de paper, que van arribar a més d'un 10%. El Cap Guinardó de Barcelona és un dels centres que més ha avançat tant en la reducció de la utilització de gots d'un sol ús com en la substitució dels gots de plàstic pels de paper. Han aconseguit passar dels 2.700 gots d'un sol ús que utilitzaven l'any 2018 a 500 aquest 2021. Tots ells de paper, eliminant del tot els gots de plàstic al centre. Amb tot, malgrat les bones xifres i l'actitud proactiva de canvi de totes i tots els professionals, cal continuar amb els esforços per disminuir el consum de materials d'un sol ús, com ara els gots, procurant que s'utilitzin només per als usos assistencials i canviant-los per gots reutilitzables per tota la resta de funcions. Al mateix temps, en aquells gots d'un sol ús que siguin imprescindibles, cal proseguir amb la substitució dels gots de plàstic per gots de paper, un material amb un impacte ambiental molt menor.